La verema ja ha començat i ho fa amb males previsions. Els productors de vins de Catalunya calculen que la collita pot arribar a ser fins a un 30% menor a la de l'any passat. Saludem a Joan Josep Reventós, responsable de vi de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya. Joan Josep, molt bon dia. Molt bon dia. Per què la producció de raïm serà menor aquest any? Podem parlar de les temperatures, de la sequera? Bé, és un conjunt de fets que portem ja arrastrant des de fa un parell d'anys, però bàsicament és per culpa de la sequera, la manca de pluges i les altes temperatures en uns moments puntuals de l'any, doncs, que afecten molt a la vinya, no? Sobretot al moment de la floració. Que aquest any hagi caigut, doncs, la producció d'una manera mai vista. Quan ha caigut? Un 30% o fins i tot en alguns punts es podria incrementar aquesta caiguda? És agosarat parlar dels tants percents que acabarem collint, perquè només hem fet que començar, però jo m'atreveixo a confirmar que hi ha algunes zones d'alguns pobles del Penedès, el Camp i Baix Penedès i Garraf, que la caiguda de producció d'una collita normal pot representar el 70 o 80%. 70-80%, i això és moltíssim. Com afecta la producció de vi i de cava? Perquè no hi hauria raïm per fer el vi i el cava que es feia fins ara, no? Bé, estic parlant de zones puntuals, sí, sí. No? Aquest no serà el global, però perquè vegeu el mal que ha arribat a repercutir damunt de la vinya i hi ha alguns pagesos que quedaran molt, molt afectats, no? Com afectarà això? Doncs bé, aquest any hi haurà una menor producció. Esperem que els cavistes puguin aconseguir cobrir totes les demandes que tenen, si més no, les més importants, perquè, clar, és evident, hi haurà una manca de producte per poder elaborar vins i caves aquest any. I això suposo que es traduirà també en un augment de cost, perquè... Evidentment, vull dir... Segur que ells també hauran de repercutir-ho i, clar, això pot ser que tinguin problemes a l'hora de la distribució, però pels pagesos o aquest any o puja el valor del raïm, que ja fa molts anys que ens estem queixant de que els costos de producció no els assumim amb els preus que hi havien de mercat, o aquest any molts pagesos tindran que plegar, perquè és que amb els preus que es venien pagant aquests últims anys i la collita desastrosa d'aquest any, això és insostenible. Mm-hmm. Penseu que l'any passat la collita, quan parlem de caigudes de producció del 30% referent a l'any passat i tal, l'any passat la majoria de les explotacions ja van tindre una caiguda de producció entre un 15% i un 30%. Mm-hmm. Això l'any passat. Doncs si aquest any ja tornem a parlar d'un 30% més de caiguda de producció, ja en global ja parlem de que la caiguda de producció a nivell de Catalunya s'anirà probablement prop del 50% d'una collita normal, estàndard, dels promitjos dels últims 5 o 6 anys. Uh-huh. Clar, vull dir, que aquestes caigudes de producció representen que pel pagès, per poder guanyar-se la vida, aquest any hauríem gairebé de doblar els preus del raïm. Doblar? És una passada, diguéssim, l'augment del cost, no? que pot acabar repercutint després en el consumidor. Pràcticament és el doble, no? Pràcticament. Si tenim en compte el cost del raïm, quan tu obres una ampolla de cava, sí. El cost del raïm representa una part ínfima. Vull dir que aquests últims anys nosaltres sempre diem que se n'han rigut una mica dels pagesos, perquè el principal valor que té aquella ampolla de cava, que és el producte que hi ha dintre, és el que menys es paga. Vull dir, el valor que hi ha dintre, un litro de vi base cava, aquests anys s'estava pagant a 60, 70, 80 cèntims. Uh-huh. Un litro, una ampolla en fa 3/4 només. Doncs imagineu-vos a la resta del valor que té aquella ampolla, amb la part comercial, amb la part de l'empresa, amb la part dels costos, no et dic que no hi siguin, de l'elaboració i tal, no? Però el fet de que nosaltres demanem que es pugi el preu gairebé el doble per poder nosaltres ser competitius, això només representa que aquell litro de vi que hi ha dintre d'aquella ampolla de cava passi de valdre 60 o 70 cèntims com valia aquests últims anys, a que aquest any s'hagi de pagar, doncs, a 1,20,
d'ovina en amunt. Mm-hmm. Això hi vas estàndard, no? Ja no et dic ecos i altres productes que, evidentment, encara tenen més costos. Joan Josep està parlant dels preus del raïm. Ens deia que de mitjana, si tenim en compte els darrers anys, doncs la collita serà un 50% menor aquest any, ja no comparada amb l'any anterior, sinó en global. Quan va començar a haver-hi aquesta manca de raïm, o quan es va començar a produir menys raïm, i el per què? Quan ho van detectar vostès, això? Des de quan? Bé, bàsicament, el camp ja sabem, i sobretot amb les terres de secà, que no podem disposar de recs de suport, que nosaltres ens hem d'adaptar a la climatologia que hi ha, no? Aquests últims anys hem tingut problemes climatològics degut, suposo, a que el canvi climàtic ja el tenim aquí. Vull dir, no és una cosa que puguem mirar molt a futur, sinó que realment ja l'estem patint, i els primers que la patim som els que treballem al camp de manera natural completament, que és basant-nos amb la pluviometria que tens només de la que et cau del cel. I nosaltres els terrenys de secà no tenim rec de suport i hem de basar-nos en això, no? Llavors, increments i descensos de produccions hi ha hagut al llarg de tota la vida, però uns de tan forts com aquests últims anys, pensa que la collita de l'any 20 va ser un any que va ploure amb excés, va ploure moltíssim i es va perdre una part important de la collita per problemes de fongs, de malalties en el raïm, no? El mildiu famós, no? Aquell any es va perdre per culpa de la sequera. A l'any següent, el 21, hi va haver una bona collita. Va ser una collita normal, bé, bona. L'any passat ja vam patir una sequera bastant important que va produir aquesta disminució de collita. I aquest any ha sigut una cosa espectacular, mai vista. És que no estem parlant només de la caiguda de producció d'aquest any. Parlem de la caiguda de producció que hi haurà l'any que ve, perquè hi ha vinyes que es moriran. Hi ha vinyes que en aquest moment el creixement vegetatiu normal d'una vinya, que en aquest moment hauria de ser de 1,50 m, 1,60 m de les rames, no?, de les revoltes, en aquest moment està en 20 centímetres. Clar, aquesta vinya que ha fet 20 centímetres de brostada, el gruix per poder podar i que l'any que ve faci una collita normal, no el té. Patim aquest moment ja perquè vinyes d'aquestes no es morin. Si no plou aquest mes de setembre, tindrem no tan sols una pèrdua de producció, sinó que, a més de les plantes, de cara a l'any que ve. I davant aquest panorama, quines peticions fan? Fan alguna demanda a l'administració, alguna ajuda? Bé, portem ja tot l'any, perquè aquesta previsió ja la veiem vindre, no? No és l'únic cultiu que està patint aquestes dificultats. El cereal ja va tindre la mateixa problemàtica, s'ha perdut molt de cereal a Catalunya, s'ha perdut fruita en les zones on no han pogut regar, i en els cultius de secà, evidentment, també l'han perdut. Hi ha pèrdues amb ametlla, amb garrofa, amb tots els cultius. L'oliva enguany, tots sabeu que es parla de que s'ha disparat el preu de l'oli, doncs espereu-vos l'any que ve, perquè és que la collita d'enguany és, en alguns llocs també, zero, i en altres llocs inferior del 50%. Vull dir que tots els cultius estan així. L'administració hi està treballant, no he de dir que no hi està treballant, perquè és que nosaltres estem amb la taula de la sequera negociant amb ella els ajuts que hi pugui haver. Evidentment que els ajuts sempre acaben sent ajuts, no et compensen la pèrdua que arribarem a tindre els pagesos, però si més no, el que nosaltres sempre demanem és que els ajuts t'ajudin a no tindre que plegar, que et puguis cobrir les despeses per afrontar una nova collita. I després, molts d'aquests cultius que són assegurables, nosaltres sempre el que diem és que el pagès asseguri, perquè aquest any confiem de l'assegurança per cobrir una part d'aquestes pèrdues que tindrem. Joan Josep, és un tema que només afecta a les vinyes catalanes, o la resta d'Espanya o fins i tot d'Europa també està afectant a aquesta reducció de la producció? Bé, ja sabem que la climatologia va per barris, no? Aquest any hi ha zones d'Espanya que els hi ha plogut normal a força, diria, no? Vull dir, bastant. Hi ha altres zones que estan patint una problemàtica similar a la nostra. Bàsicament tot el que és l'arc mediterrani i la vall de l'Ebre, no? L'Aragó, Rioja, Navarra, aquestes zones, part de Castella, Lleó, també està patint sequera, però sí que hem de dir que no tan extrema com la que hem tingut a Catalunya. La sequera que hi ha a Catalunya aquest any, el resta d'Espanya no la pateixen d'una manera tan greu.
tenen problemes de sequera, però no tan greus com els que tenim aquí. Doncs estarem molt pendents de com evoluciona aquesta producció. Joan Josep Reventós, responsable del vi de la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, la FECAC, moltíssimes gràcies i moltíssima sort. A veure si plou, però que tampoc ara, de cop i volta, els plogui allà, perquè el clima és el que té, no? Últimament passem d'una calor extrema a grans pluges a la tardor i les hem d'evitar. Aquesta és la problemàtica que hi ha. Esperem que, com a mínim, el raïm que hi ha, ja que no podem confiar que l'aigua ens faci augmentar la collita, però que almenys que ens deixi recollir el poc que hi ha, però això sí, sempre resant que tan aviat com acabem de collir ens comenci a ploure i faci una tardor per recuperar els aqüífers. No tan sols per salvar les vinyes, ja et dic, sinó per salvar doncs, el paisatge que tenim que ens envolta Catalunya, que està patint aquesta sequera i que inclús els boscos es moren i ja no cal parlar de la manca d'aigua per ús de boca. Crec que hauríem de fer tots la reflexió aquesta que cal fer, no? De que aquest canvi climàtic realment el tenim aquí i entre tots hem de ficar el nostre granet d'arena si és que volem continuar gaudint del paisatge que fins ara hem tingut al nostre país. Joan Josep, que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres pel ressò que feu de les notícies. 10:22, estan escoltant el programa Avui Sol a Ràdio 4.